bon dia. Soc l'Estel, soc una noia de pràctiques, alguns ja em coneixeu, i bueno, he estat fent pràctiques els últims mesos fins que va haver-hi tot aquest tema del coronavirus i ara, com molta gent, doncs estic a casa. I us porto aquest vídeo per ensenyar-vos dues cosetes. Una és un tutorial de maquillatge de dia per les noies i l'altra serà una caracterització de calavera pels nois. Vale? Espero que us agradi molt. Bueno, comencem amb el primer vídeo, que va sobre el maquillatge de dia per les noies. Vale? El primer que haurem fet és rentar-nos bé la cara amb aigua i sabó i ens haurem ficat la nostra crema hidratant que utilitzem per cada dia. Vale? Un cop fet això, el primer que farem és utilitzar un corrector. El corrector serveix per eliminar les marquetes que tinguem dels grans, punts negres i imperfeccions en general. Veieu la diferència? Un cop tenim aplicat el corrector, passem a posar-nos la base. La base de maquillatge el que fa és que ens unifica tot el color de la nostra cara. Si tenim un pinzell per fer-ho, millor, i si no, amb els dits també ho podem fer. Per posar-nos-la el que farem serà començar pel nas i anar estirant cap a la resta de la cara, fins al final. És important que ho fiquem pel coll perquè si no tindríem la cara d'un color i el coll d'un altre color. En el maquillatge és important que més val que falti que no que sobri, perquè si no, igual semblarà que ens hem maquillat del Joker i no és carnaval. Vale. Un cop tenim la base i ja tenim tota la cara del mateix color, ficarem els polvos. Els polvos serveixen perquè la cara no ens brilli, perquè quan ens doni el sol, no sé si heu vist algun cop el maquillat, que bueno, se li fa aquí una llum bastant important. Posar polvos si cal pinzell i una broxa, perquè no tant si no tinguéssiu pinzell, ho podeu fer amb un cotonet d'aquests desmaquillants, també serveix. Vale. Un cop hem posat els polvos, com podeu veure, la cara ja no em brilla. Ja si em dona la llum, ja no brilla. Si voleu, si sou molt blancs de pell com jo, per exemple, us podeu posar colorete. El que fa és que ens dona una mica de vida i dissimula també que anem maquillats. Sembla que sigui una cosa natural. El colorete és important posar-lo des d'aquí als mofletes una mica cap enfora. I a l'altre cantó igual. Veieu? Vale. Un cop ja tenim el que seria tota la base feta al maquillatge, ja podem anar a maquillar-nos els ulls. Vale? Jo ara, com és primavera ja, i dintre de poc serà estiu, faig servir un color que és com rosa fosc, aquest aquí. I un pinzell com aquest, que serveix per difuminar tota la sombra. D'acord? Mira, aquí teniu una bona imatge per veure com us heu de fer la sombra. Si us fixeu al nostre ull, per sobre de l'ull tenim una ratlla. Vale? La sombra l'aplicarem cobrint tota aquesta ratlla i una mica per sobre, ens passarem una mica per sobre. Vale?
Per difuminar la sombra una mica més, si veiem que ens hem passat una mica, no passa res, ho podem fer amb un pinzell difuminador, cosa que segurament la majoria no tindrà, o amb el dit. Amb el dit farem petits copets, a punta i punta, i aconseguirem que la sombra ens quedi difuminada. Ara el que tocaria seria l'eyeliner, però jo en aquest cas no faig servir un eyeliner normal, com per exemple podria ser aquest. Jo faig servir una sombra d'ulls marró i un pinzell. D'acord? El que faig és mullar aquest pinzell amb una mica d'aigua i el suco a la sombra. D'aquesta manera què aconseguim? L'eyeliner és molt difícil de fer, d'acord? Si no som gaire experts i hem de practicar una mica encara per fer-nos-el i no semblar també que estiguem al carnaval, aquesta és una bona tècnica perquè el que fa és que queda difuminat. És a dir, queda una ratlla fosca però difuminada, en la qual si ens passem una mica o no ens queda del tot bé, no es nota. La ratlla de l'ull la farem de la meitat de l'ull fins a la punta. Un cop tinguem fet la ratlla, ens posarem el rímel. Per posar-nos el rímel és molt important una cosa. Sobretot, començar per lo que seria l'arrel de les pestanyes i arribar fins a la punta fent moviments en zig-zag. I després, zig-zag. ¿No me enrollar? I l'altre ull. D'acord, per finalitzar, això no és obligatori, però bueno, si és una ocasió especial i és de dia, us podeu posar un pintallavis. Si és de dia us recomano que no sigui gaire fort perquè si no també es veurà massa. Serà massa exagerat i no quedarà gens natural. Jo faig servir aquest, que és com un color així de préssec, i bueno, ara us ensenyaré com queda. D'acord, un truc que tinc pel pintallavis, sobretot si me'l fico de dia, és agafar un tros de paper. Agafem un tros de paper i li donem un petó. Veieu? I després l'agafem el mateix tros de paper, ens el fiquem entre els llavis i apretem. I així el que aconseguim és que el pintallavis ens quedi més difuminat i quedi més natural. Bueno, fins aquí el vídeo de maquillatge, espero que us hagi agradat molt i us envio molts petons i tinc moltes ganes de veure-us. Hola guapos! Ara farem el vídeo sobre la caracterització de calavera, d'acord? Per fer-lo necessitarem coses que podem trobar de la nostra mare per casa, com base de maquillatge, un eyeliner, un llapis d'ulls negre i sombra negra si tenim, però si no, amb menys cosa també faríem. D'acord, el primer que hem fet és rentar-nos la cara, com sempre, amb aigua i sabó, i després ens hem ficat una crema hidratant. Això és molt important per mantenir la pell neta i que no ens comencin a sortir grans després de fer el maquillatge. El primer que farem serà aplicar-nos una base de maquillatge, d'acord? Com aquesta. D'acord, un cop tenim la base, ens ficarem una mica de polvos matificants per no brillar. Un cop ja tenim tota la cara unificada, comencem el maquillatge de calavera. El que començarem a fer és fer-nos una sombra així en forma de rodona, de color negre per tot l'ull. Tot l'ull, així rodó.
Ara us ho ensenyaré, segurament ho passi a càmera ràpida, perquè podeu veure el resultat, però no ens passem aquí tot el dia. Si veieu que em miro amunt és perquè aquí dalt tinc un mirall. I si no... Pel que fa al cantó damunt, hem de cobrir tot l'ull fins a la sèpia, d'acord? Tot això ho estem fent amb sombra i un pinzell. Com podeu veure, ja començo a fer una mica de por, no? D'acord, ara a l'altre cantó farem exactament el mateix que hem fet amb aquest. D'acord, un cop tenim la primera part feta, continuarem amb la part de baix, perquè com us he dit, té que quedar una rodona per sobre la rodona dels nostres ulls. Tota negra, tota negra. Si ens passa com a mi, per exemple, que si ens cau per aquí sombra i tal, no passa res, perquè al final l'únic que hem de fer és agafar la base de maquillatge que hem posat al principi i passar-la una mica per sobre i ja ho tindrem. D'acord, de moment tenim fets els ulls. Ara anirem pel nas, d'acord? Amb el pinzell d'ulls el que farem és resseguir la forma que volem al nas, per tenir com una estructura feta. El que voldrem serà que aquí hi hagi una punxa i aquí una altra. El més important d'aquest maquillatge és que no quedi perfecte, perquè una calavera que de per si no és perfecta. Llavors, un cop tenim més o menys la forma que volem, podrem agafar la sombra i l'apliquem al nas. D'acord. Com podeu veure ja tenim el nas i els ulls fets de la nostra calavera, d'acord? Podem resseguir-los una mica més per aconseguir un efecte més fosc. D'acord, el següent que farem serà la part de la boca. La part de la boca és molt important perquè sembla una calavera, perquè si ara mateix em mireu, jo no sé si sóc un ratolí atropellat o què sóc. Així que agafarem el llapis dels ulls negre i dibuixarem una línia, com si fos el nostre somriure, el portaríem més amunt. I a l'altre cantó farem el mateix. D'acord, un cop tenim els dos cantons, el que farem serà dibuixar les dents. D'acord? Les dents del que seria la nostra calavera. Com veieu, ja comença a agafar forma el maquillatge. I ja tenim les dents de dalt. Què ens falten? Ens falten les dents del que seria de baix. Si miro a baix és perquè aquí tinc un model de sobre com vull que em quedi.
D'acord, un cop tenim ja totes les dents dibuixades, el que farem serà fer una sombra negra a sobre les dents i a sota simulant la geniva, el que seria la geniva, perquè quedi més realista. D'acord, un cop tenim ja totes les dents dibuixades, farem aquí una marca negra, així. Simular al final de la boca i una ratlla que ens el porti fins aquí. A l'altre cantó farem el mateix. Molt bé, ja tenim la boca. Si volguéssim fer-la més realista podríem fer més sombres, ens hi podríem estar més estona, però bueno, jo crec que així ja s'acaba. Ja es veu el que preteníem. Per finalitzar el que farem serà marcar aquí, que seria l'os de la cella que tinguéssim si fóssim una calavera. I a l'altre cantó el mateix. I bueno, fins aquí la caracterització de calavera. Espero que us hagi agradat molt i res, que us trobo molt a faltar. Us envio molts petons.